Molt bé, Nil. Nou vídeo, cantat igualment. Volia dir, si vols presentar el vídeo, dir alguna cosa a l'inici. Bueno, aquí estem per fotre-li dur, a veure qui guanya l'entreno i qui guanya els escacs. Una mica... Tenim poques possibilitats perquè aquest home està fortíssim, però intentarem fer alguna cosa, no? Fortíssim als escacs, perquè el gimnàs que ja està més fort. O sigui, està remant sense straps, amb això ho dic tot. No, sentiré una mica de ra. Estan fotent unes màquines noves. A foc. A foc, a pur foc, sí, sí, aquí soldant amb, jo que sé, amb taladro, sí que sí. Hi fotem? 100 quilos? Som-hi. Va, forts. Tope. Començo jo. Jo crec que aniré 5 repeticions, com l'últim cop, però si em puc fer més, en faré més, va. Confiem. Confiem. Tu quantes creus que em faig, veient el que he fet abans? Jo et diria, podries arribar a 6. A 6, va. Jo crec que sí. Jo crec que si tu usessis straps em superaries a molt, sense straps em superaràs, però no tant. No tant. Aquí ho deixo. Va. Fes, eh? Va. Vinga. 4 i mitja i amb bastant ego. A tope. Va, tu em superaràs a molt aquí, va, fot-li fort. Fot-li fort, va. No pesa, va. Fes més romanets i tires, va. Ara. Una, va. 2, va. Va fort, 3. Va. No Ja puc. està. Sí que a l'agarra, L'agarra repeteix, quan ja tires pesat. Es nota. Es nota. Pots-ho dir. Va. Hem tirat igual, però... No, hem fet més o menys 4 i mitja. Bueno, tu una mica més. Ja una mica més, però tinc els straps. Sí. Jo crec que es nota. Et dono un punt perquè Som-hi. jo sense straps ho trec i prou. Aixeco la barra i prou. Feia un exercici com feia power, que era em posava amb els dos pronats i el pronat és els dos mirant cap amunt, el palmer mirant avall, aixecava la barra i ja està. Bueno, pel següent, no? El següent. Ara fem 2 sèries més. Vale. 80 quilos, 7 repeticions. Descansem i li fotem gas. A tope. Va. Jo penso que aquesta gimnàs sembla que estiguis tu sol a vegades. Hi ha gent que em diu tio, que cares, que el gimnàs és enorme i estàs tu sol. Perquè quan faig fotos, quan gravo qualsevol cosa, moltes fotos me les faig allà, Ja. on hi ha l'escala, pels que no ho veieu, és on hi ha l'escala, Ja. i ja mires que no aparegui ningú, perquè tampoc és tan difícil mirar-ho. Clar. I quan entreno, doncs ja agafo angles, però hi ha gent que em diu jo no vull sortir, hi ha gent que se m'enfada, i hi ha gent que fins i tot m'ha amenaçat. No directament, però sí una mica indirectament. Ja. Bueno, no tan indirectament no, perquè si surto en un vídeo, aquí surto i li trenco el cap, saps? Llavors, clar, qui grava majoritàriament aquí? La penya va molt relaxat una mica. Ja. Després et diuen, no t'ho dic a males, saps? No, per tirar el cap, però... Xile. És com, hòstia, m'has amenaçat de trencar-me el cap i no m'ho dius a males. I clar, jo li dic, però no t'ho he dit a tu, eh? I jo dic, bueno, però qui grava aquí, saps? O sigui, Tu veus molt... Qui està amb un trípode ara? ja. O sigui, aquí que fem vídeos en som 4. I qui grava més, no és per llançar-me floretes, però sóc jo. O sigui, jo estic cada dia amb el trípode. Clar. I vinc pràcticament cada dia ara mateix. Llavors, Ja. tampoc fa falta ser un màquina per venir al gimnàs i veure qui està tot el dia amb el trípode, saps? O sigui, que no Bueno, dir res, però la gent és calenta, jo què sé, no ho sé, però també si es foten coses encara et tornes més Sí, agressiu. però pots dir, no vull sortir, ja està. Ja. No fa falta dir, aquí, si surto en un vídeo li trenco la cara. Sí, això tu i jo ho tenim clar, el que no té clar és el que ho hagi dit, Sí. saps? Perquè després tu, si surt en un vídeo, li ho comentes i dius, no penjo, ja està. Ara que ha passat un home per aquí que estava treballant, doncs potser posa la pantalla en negre o posa un emoji o alguna cosa i ja està. Ja. Si estan treballant, doncs no és el mateix que estan entrenant, saps? O fots un corte o el que sigui. Sí, no sé, ja veurem què fem. Li foto tralla, 80 quilos. Va, fot-li. Espera, he agafat una mica cap a la dreta, a l'esquerra. Ara millor. Vinga. Ara en faré unes 8-10. Això ja és lightweight. Vinga, va. Fot-li.
10, molt bé. Jo crec que seguiré sense strap. Sense strap? Sí, si li fiqués el pes d'abans, sí, però amb aquest Aquest podràs. m'he vist bé. Foli fort. En recorda baixar com un pes marronès. A 4, va. Va. Molt bona, molt bona. Però no he fet rem en barra o no fent habitualment, està puta mare, A tope. Està molt bé, està molt bé. Bueno, sí que n'havia fet, però ja amb la multipower, El multipower que és més... és més chill. Sí, jo crec que sí, perquè al final aquí has de controlar Has d'equilibrar. més... Clar, allà Has d'equilibrar el cos, has d'equilibrar els braços. és un raïl. No se't doblega per una banda o l'altra. Exacte. És molt més senzill. Sí, sí. Aquí al final és tot lliure, allà fot un carril i és com... Traccionar, només és a traccionar. Com si anessis amb les rodetes. Sí, sí, Amb la bici. tal qual. Però si no hi hagués... No puguis girar la roda, no pots girar. Clar. Però bueno, jo igual, quan li foto a press banca, Sí. sempre ho faig amb multipower. Multipower. Jo trobo que per hipertròfia és millor. El rem en barra està molt bé lliure. Jo prefereixo lliure que el multipower. Press banca, òbviament, si no és per força o per banca, per progressar amb powerlifting o similar, el multipower és molt més interessant. I si fas inclinat, trobo que encara és més interessant que pla. I si no, amb manovelles també em mola, en plan. No, sí, jo sempre faig amb manovelles inclinats, sempre hi ha un dia que faig. Sí, sí, està Però que m'agrada molt pes militar amb manovelles, una mica tancat, no a 90 graus. Més així, no? Bé, aquí, ho faig així, uns 45 graus, de 45 a 60 graus. Em vaig rentar una mica l'espai fa 3 setmanes igual. fent banca, no, fent banca. I vaig començar a fer aquest i en un dia ja estava molt millor. Com que estabilitzes molt, Clar. estàs en una posició més neutra. No tires tant d'ombro. No, pes militar, el pes militar, dic. Ah, bueno, però El igualment. pes militar, al estar neutre, protegeixes més l'espai, ja, no pateix tant, no hi ha tant... És com, no sé, és com més còmode la posició. Jo crec que estabilitzes amb el rotador Clar. i el reforces, i així com qui no vol la cosa. Hola, t'importa sortir el vídeo? T'importa? Val. No m'importa. Sí, Bueno, sí. Què queda, una altra? Queda una, sí, no la gravaré i passem a tracció vertical. Vale. Bé, hem decidit, sobretot el Nil ho ha decidit, agafar aquesta agafada, neutra. He dit que l'aproximació, he notat molt el dorsal, com brutal pel dorsal. La zona de sota del romboide es nota una borrada. No està en zona trapezi i dorsal, és més dorsal baix. Doncs moltes gràcies. A tope. Ho anotaré per un possible exercici a tenir present. A mi em sol agradar canviar bastant els agarres. O sigui, Vas variant. Sí, a vegades ho faig amb aquella Sí, l'altra neutra, o la que volies tu, la pronada. però aquesta, sobretot els meus amics me l'han recomanat sempre. Sí. Jo no era gaire fan, però bueno, sempre anem canviant una mica. Ara passarà una nena, així que taparé la càmera o taparé la nena, no sé, alguna cosa farem, però no vull que surtin menors, perquè YouTube en capa, Surten menors, YouTube et tomba el vídeo. Sí, directe. Directe. A no ser que sigui el teu fill o sigui un YouTube Child o alguna cosa. A veure, potser tens alguna filla repartida, però no ho sabem encara. Com? Tens alguna filla repartida per aquí al gimnàs, però no ho sabem encara. No és el cas, no és el cas. Vaig a fotre-li 165 pounds lliures. Esperem que no, encara soc jove. No tinc tant de capital com per mantenir una criatura. Bueno, quan s'ha de guanyar uns quants seguidors. Bueno, et va bé, quan et vagi millor. Quan em vagi millor ja tindrem alguna criatura. Va. Si em podràs putejar aquí, les últimes. Perdó. No. Fot-li, va. Vinga, du, va. Ara. Una més. Va, merci. Moltes gràcies. A tope. Us m'he flipat una mica amb el pes, però tu aniràs bé. Aviam. Ara provarem, a veure. Potser no puc fer ni una. No, sí que pots. Aviam. Buah, va sobrat. Va sobrat.
Va. Apreta. Va, un parell més. Una i una altra, va. Apreta, manté. Ja està. Brutal, Com ho has notat? Dura. Però bé, m'ha agradat. Es nota bé el dorsal, No sé, no noto Sí? com que encara, com soc més alt, Sí? voldria fer més recorregut més. cap amunt, saps? Més Hòstia, estirament. clar, és que ser alt també és putada, No està. No pots baixar més. Pot baixar. Com no sigui l'altre, potser l'altre politja ja més Me recorregut. sento al terra. Poses les cames aquí, no? Seria bona. No, però bé. Que si ets molt alt també és putada pel gimnàs. Jo, que sou baix, moltes màquines al banc l'he posat dalt de tot. Ja. Si jo tinc l'alçada justa de baix. Ja. Però si ets alt, si tu quan fas mesit un 92 o un 91... Por ahí, sí. Va, depèn 92 quilos peses. Sí. O sigui, ara estic entre 88 i 90 perquè ja em costa molt menjar més. O sigui, mira que menjo, però és que clar, Ja. fent gimnàs, tal. Ara, Ja. per exemple, no estic fent gens de cardio Per menjar, per picar Clar, res. sí. No, pots anar a caminar una mica i ja està. Sí, però els Cardio. passos, com soc una Sí. persona bastant activa i també per la meva feina, vull dir, camino bastant. Ja està, si fas 10.000 passos, 8.000, 10.000, suficient. La majoria de gent, no el que està mirant el vídeo, segur que sí, però Són unes bèsties. les bèsties, però la majoria de gent no arriba als 6.000-8.000 passos. La majoria de gent no camina. Mira, ara que estic fent, no mudança, però mig mudança de casa meva àvia, Sí? jo us recomano a tothom que vagi allà a treballar. A treballar. Ara venia d'allà, ma mare m'ha fotut Hòstia. bronca perquè he marxat. Dic, Hòstia, No puc, això sortirà al vídeo, Això sortirà al vídeo. O no vols que surti? sí, És igual, si em veu ma mare, doncs una Cas-li, salutació per ella. cas-li. Quan em vegi aquí em matarà, saps? Ja. No saps que ets aquí. Bueno, li he dit que quedava amb un col·lega, però no li he dit que anava a entrenar per fer un vídeo. Ara, ja quan surti el vídeo és això, ja li ensenyaré. Li farà gràcia. A Nil ja ho saps. Olga, t'estim. Bé, ara baixaré a 135 per fer-ho bé. Va. Jo crec que ja Jo, descansa jo prou. potser li fotré una més. A més, bé, t'he vist bé, n'has fet 12. Sí. En fas 6-10 ja és suficient i després tornes a baixar a 165. Sí. Ja està, i fas 12-10-10 o una cosa així. Està bé. No, però aquesta, després del primer exercici ja es nota també, més carregadet, ja. No, també que a mi m'encanta fer rem en barra. Però és com un multiarticular, però és supercalent. És com, ja no fa, realment aquí no feia falta ni aproximar gairebé. Ja. Però aproximes per si de gas i tot això que t'estalvies de possibles lesions, amb biotècnica i tota la pesca, però a fer un multiarticular tan pesat i a més a repte de repeticions, després n'hem fet ja 8 repeticions amb 80 quilos, o n'hem fet 11 i 9 o una cosa així, però es nota molt bé aquí, es nota molt bé. Fotem. Ui, Ai, sí, perdó. No, tranquil. No t'he tornat a baixar. Els meus camotes. aquí vaig bé. Som-hi. Molt bona. Ara sí, s'ha notat bé. Ara 180. 180, va. Si t'has fet això... Aquí m'hauré d'esforçar. Has pujat ja? Sí. Va, fot-li fort. Va. Va, fort, va. Un parell més. Un altre? Otra. Un altre, va. Va. Joder. No sé si he ajudat massa o què? No, bé. Bé. Uf, aquesta dura, Està pesat, Està Estaràs pesat. que pesés menys. Sí, faltava 5 pounds menys. Ja, posar una pesa, si no... Ja. Va, ara fas un altre amb 165, Sí, ha fet 180. Tu què li fots ara? Ara posaré 120, jo crec, per fer més repeticions. Sí, Bombejar una mica. Jo baixaré ara potser 150, potser. 150, sí. Que tampoc fa falta... Jo acostumo a anar molt pesat, però és millor controlar bé, Sí. fer 10 repeticions ben controlades. Vull baixar fins a baix bé, Baixar fins a baix, estirar a dalt, però no atullar el dorsal. Sí. Pam, o sigui, Nota aquí, no sé si s'aprecia. nota aquí Bombejar. carregadet. Bombejat, sí. Després no sé què fer. Em feu un rem gironda, amb màquina, un rem
un rem pronat amb multipower, persiana alta, com un rem enter, però com que no en tenim podem fer això. Sí, jo faria aquest. Vols fer aquest? M'agrada més que l'altre, no el sol fer I gaire. després també tenim aquell giron en màquina neutra, ja veurem. Podem fer el rem enter, jo faig un setup que poso discurs a terra perquè si no, no arribo amb el banc i les cames al costat. Doncs ens veiem al rem enter improvisat. Va, fot-li. Va, feta. A més. Hola! Com es nota? Es nota bé pel dorsal? Uah, es nota ja el cansament, El cansament, la fatiga. Sí. Estic notant ja. A veure si em pots espotejar de la mateixa forma com té tirant. Aquí potser se veurà tallat, però és que és complicat enquadrar el plànol amb el que és i tal. Bueno, no passa res. Portant el protagonista, tu. Vinga, va. Jo crec que aquesta em guanyes, Vinga. Va, ja està. Merci. Uah, Ui, està la treia més. sí. Posa més enrere, si no sortiràs. El què? Posa més enrere, a veure. Vale. Seu. No sé si vols descansar més o... Sí, una miqueta. Com l'has notat? Aquesta ja es comença, sobretot el bíceps i tot, A bici. el començo a notar carregadet ja. Ja costa tirar, fer el recorregut sencer ja. Noto que el bíceps ja em diu, cabron. Nota, atenció. Però bueno, Si l'altre com que era neutre, s'ha tret una mica el bíceps. sí, clar. Sí, pensa que pronat treballes molt poc el bíceps, neutre treballes poc el bíceps, supí treballes més el bíceps. Ja. Acabes rotant, I al final... saps? És com mira el bíceps, mira aquí, Ja. l'activació, saps? Sí, si faig així es nota molt més. Sí. Al final, Va pujant. el fotre-li tant de pes allà també acaba Vale, carregues amb tot. treballa molt. I si estàs acostumat a fer escalada, Sí, però... doncs potser treballes més en tot el cos i no pas Sí. ja estant, encara no sé més. Però bueno, jo escalant soc una persona que tira molt de braços, perquè sempre... Llavors aquí tu notes si tires molt de braços. Sí, no sóc tan tècnic jo, per exemple, perquè al final el ser tan alt i pesat tant per escalada... Va, i també arribes més fàcil a les preses. O sigui, per algunes està bé, però per exemple, hi ha moltes, a mi al principi el que em costava més era començar de sota, perquè has d'anar-hi algun dia, hi has anat mai? A un cop, a la Bauma. Sí. No us faig promo, però hi he anat a la Bauma. Doncs, al començar de sota, al tindre el centre de gravetat que et surt tant, Sí, et costa molt començar, perquè estàs així jupi carregadíssim. i estàs fotut. Després, fa una palanca n'hi ha brutal, allò. moltes que em salto les preses Ja. i arribes. Però és... He tingut problemes en algunes preses a no arribar-hi. Ja, D'haver de fotre sense cames o saltar, Saltar. o directament fer una dominada, clar. fer i pujar amb un braç, perquè és que amb les cames i els braços és com, hòstia, tinc el braç massa curt, saps? I, per exemple, també això depèn molt del tipus de mà que tinguis. Si tens una, jo tinc la mà gran. Llavors, per algunes va molt bé, però, per exemple, jo... I això també ho has d'entrenar molt, el típic que es diu regleta, saps? Els dits, Sí. que diuen 1 centímetre i mig, 1 centímetre, 1,2. Pues això, o sigui, per mi és el més complicat, perquè al final també ho has d'entrenar molt per no fotre't els tendons, que sempre que algú que escali molt, sempre tindrà algun tendó, se l'ha fotut com tot, I quan entrenes al gimnàs, si no casques una lumbar, casques... Jo m'he rebentat l'adductor, si no rebentes una cosa, rebentes una altra. Sempre li baixaré un. Sempre amb tots els esports, com més rendiment busques, més tendeixes a trencar-te. Jo l'altre dia vaig anar, vaig fotre un taló així, el típic que fas pes i de cop em va fer aquí darrere. Hòstia, la femoral. Sí, vaig notar un crec que dic, i encara no em fa mal, però allò que costa de recuperar això, saps? Sí. Va, fotem-li. Fot-li fort, va. Va. Va, una més, va, una més. Una més. Una més. Aquesta última ja he fet palanca amb el cos. Ja me l'has fet tota, aquesta. Vale, ara em poso una mica més enrere, si no.
Aquest exercici va molt bé pel dorsal perquè és com un rem gironda però superestable. Sí, em mola molt l'estabilitat aquesta, tens molt el cos molt controlat. És com entre rem gironda i un rem T. Sí. Un exercici peculiar. Sí. Va molt bé per dorsal, esquena mitja. I a més va molt bé que té l'apoyo pel peu. Sí. M'agrada bastant. Aquesta ja és una mica com fent palanca així, com poguessis, en les soles. Sí. Així està superestable. Hòstia, espera. El seient està massa baix. I t'he baixat un. Sí. Ara. No sé si et vols pujar el pes. És igual. Aniré a 12 repeticions, potser, però ja està bé. No, sempre entreno superpesat, així entreno una mica més... Unes repeticions una mica més altes, que tampoc són altes 12, però bé. Vinga, va, Magí. M'ha tindre unes orelletes de caldeu, va, Magí. Vinga, va. Vinga, va. Es nota molt bicis també, quan ens ajudem, noto molt el fet d'exprimir, que treus una mica d'atenció a l'esquena i treus molt amb el bíceps. Sí. Podrem estar baixant la pressió, Gràcies. Estàs bé o no? Sí. Jo crec que també, quan apreto molt en baixar pressió, tenim present que va ser ahir quan em vaig desmaiar. Ja, també. Doncs jo crec que encara feita. Bueno, ara, si no, traiem el whisky que tens aquí a la motxilla i l'olores una mica i ja està. Ja està, sí, una mica d'alcohol, una mica d'acetona, el que sigui. No sé què em van donar, una em va dir que el gimnàs que potser era acetona. Sí, sol ser acetona. A més, no és ni fan mai acetona, sí. Però no, dic que no. Ah, vale, vull dir... Però tenia gust d'alcohol amb regalèssia, saps? Jo recordava, que era acetona. Jo algun dia també m'he marejat d'allò que m'han tret sang o alguna cosa així i vas a lo millor sense esmorzar i tal i et dona i olores un cotofluix amb esperit a vegades o coses així i et sol passar. Si penso que m'han punxat 2 cops, saps? El primer cop no m'ha passat res, el segon cop va ser com em punxen i em van fallar la vena. O sigui, vam clavar la vena però no sortia sang. Llavors van retirar una mica. Després va fer una mica palanca perquè sortís la sang. Jo estava mirant tota l'estona. Era la puta mare en aquell moment. Però quan vaig sortir, vaig asseure'm i vaig dir, oh shit, m'estic manejant. I de cop vaig tenir com un somni, es va fer com més lúcid i em vaig despertar. Ja estava ja tombat amb les cames aixecades i hòstia, és que depèn amb qui et toqui, o sigui, al final... No, però és que sempre fallen, de tant en tant, és estadística, sempre fallen. I fan uns desastres a vegades que... No, va fer bé, o sigui, va punxar, va moure una mica i va sortir la sang. No va fer palanca heavy que em va rebentar la vena. Tinc una punxada aquí que no es nota, si t'hi fixes. Tinc 2 punxades. Però sempre hi ha un punt d'estadística que fallin. O sigui, és molt difícil. És com jo que sé, al gimnàs tindràs la millor tècnica del món, però quan vas a fer el milimètric del pes mort, sempre l'estadística diu que et trencaràs quan fas powerlifting, el lesionaràs. O sigui, no vol dir que el lesionis, però l'estadística diu que algun dia algú es lesionarà. Sempre hi ha aquell que no li passa res, com l'infermer que punxarà totes les venes. Però per estadística algun cop, com jo tinc la lesió de l'adductor, una mica el bíceps, em vaig arrencar una mica el tendinós també, alguna cosa així, semitentinós, i després em vaig fer inflamació a la lumbar fent pes mort. No és una lesió greu, perquè cap d'un mes ja estava de puta mare i no m'ha afectat en res. Però és estadística, o sigui, com més coses facis, més coses passen, no? Com més anys tens... Jo, mira, com sempre, el que no surt de casa no li passa res. No, sí, perquè després pot passar qualsevol cosa sense sorra a la casa, saps? Sí, està clar. O sigui, al final, facis el que facis, quan vius, l'estadística diu que l'alinyes. Sí. I com més anys passin, més t'apropes. Jo tinc històries per un tubo, o sigui que jo d'això, vull dir, a tots els mots... No vull fer mofa, però va haver l'accident aquell de Tarragona, a la química. Sí. Va sortir un tros metàl·lic i va caure una casa. Bueno... És que ni a casa estàs segur, saps? Espero que no vingui res per la finestra, que tenen les finestres molt grosses. Això sí, però no. No em vull fotre aquest tio, però pobre tio, saps? I pobra família, però... Pot ser que les desgràcies passen, saps? Si hagués estat al gimnàs no li hagués passat. Exacte, al gimnàs sempre. No, però les desgràcies sempre vas. Estiguis a casa, estiguis on siguis. Bueno, l'última, no? L'última aquí, tercera i última. I després passem al rementer. Sabem que parlant de desgràcies no surti això volant. La corda no... La politja no rebenti. Va, apreta. Va, un parell més. Va, dues més, va. Bé? Bé.
Estan bé. Bé, em foto jo. Va. Uah, l'has baixat 2 cops, no? L'has baixat el doble, no, aquell cop? Crec que sí. Vinga, mama, aquí. Vinga, va. Vale, està passant com un mort, Ja Moltes gràcies, va. rebentats, ja. Va, Fem rementer i posterior. va, Podem veure rementer, rem amb... Aquí la politja. aquí. Sí. Ah, aquesta, no? Sí, farem la politja, però vale, com un rementer. Com hem dit. Vale. Bueno, això és un exercici pels fetitxistes, Els fetichistes, per què? Home, perquè aquí estem fotuts, Home, és una mica cardat. Sí, sí que estem cardats perquè... És una posició una mica fotuda. No, sí, a més, jo necessito els discos per posar-m'hi amb aquest invent del TVO, però és el que tens si no tens un rementer en condicions. Bueno. Jo trobo que el Merino està de puta mare, no us promo tampoc, però hi falta un rementer. Si Ja. m'escolten, si veuen aquest vídeo, això no tinc falta un rementer en condicions. Rementer. Ara que estan posant noves màquines, Sí, però crec que Hammerstrength no produeix el rementer. ja, I és un Strength Hammerstrength, bàsicament. ja. Perquè volen la placa daurada, Hammerstrength. O sigui, si tenen la platejada, no la daurada. És com em va dir un amic d'aquí, qui vol la placa YouTube dels Ja. 10.000, 100.000, 1 milió, a 10.000 que en donen, que és a partir de 100.000, ells volen la placa de Hammerstrength. Bueno, Ara, si cadascú lluita per lo seu, no? el seu, sí. Si m'haguessis desputejat, doncs m'ho deixes un moment pel costat per acabar-la de deixar. Sí, clar. Els sellers straps, que en principi no hauria de fer falta, però mai ja sap, no? Sí. Tot això que Estem suma. atents. Sempre que hagis de portar un company al gimnàs amb tu, ha Sí? d'estar atent, no? Ha estat atent. No com el Pardo. A més, el meu col·lega, el Sí? Pardo no està mai atent. Ha estat atent. Ja s'està tirant bif, s'està tirant Estic padella. tirant, sí, Està tirant padella. sí, total. Total. I què passa quan no està atent? Doncs que se'm pot sortir l'ombra, tio. Hòstia. No, però l'altre dia, jo suant la gota gorda, Sí? allà fotent-li fort a un press banca, i jo, ajuda. I el tio... Se li pelava. No, el tio estava, però li agrada veure'm patir, saps? Una mica cabronet. Ara costarà treure amb straps i hem de fer la maniobra de girar endavant. Jo t'ajudo. Va, 3, 2, 1... Val, Va. teva. Vinga, duríssim. Ah. Tu sol, Tu sol, va. Uau, gràcies. Brutal, Ara haurem de baixar pes, però... S'ha notat, tu? Amb les straps i tot. Saps de puta mare, això. Són molt... És una... Mira com... Hòstia, sí que es nota la porra aquí. Sí. Una enorme, que mirall. Aquesta sèrie ja... T'ajudo a treure o vas bé? Jo vaig bé. Aviam. Va, està fort. Va. Clava-la. Clava-la. Ara. Va fort. Una altra. Ja està? Va, està Els bé. agarres. Aquí està bé. Tant. No, em treu la samarreta directament, no sé si tu la vols treure. Vés on tens el micro. Posa-te la gorra, Sí. Despilote. Quines fem? Quines coses fem? Que vulguis. Jo no he fet mai, o sigui que... Quan portes entrenant? Jo, en sèrio, un anyet, així. Hòstia, un any, i està més gran que jo, el tio, Porta un any entrenant, només. Que només porta un any entrenant. Així, sèrio, un any. Ah, sèrio. Sèrio, un any. Fem d'esquena, que al final hem fet. Doble bíceps. Sí. Lat spread. Però quan facis el doble bíceps no tiris tan enrere. Quan t'has de tirar tant aquí, tira més aquí. Ara. I tira una mica més enrere i obre una mica més els colzes.
Ja torna a fer la doble bíceps. Fes doble bíceps. Obre. I apreta l'esquena. Ara. Fot-li. Obrint els colzes una mica i els braços gairebé 90 graus. Fem lat spread. Aquesta. Tira els colzes enrere, fes-ho. No. Tira els colzes enrere, les mans una mica més amunt i fes així, va. Tira-te enrere, l'esquena enrere, i això endavant. Una mica millor, una mica més aquí i tira això endavant. Fes així, mira com faig jo. Pam, poses els braços aquí, tires enrere i endavant. És que és complicat de posar. És que aquesta és complicada, és que aquesta no l'havia fet mai. Obre més. Obre aquí. Ara. I tira't enrere la part de l'esquena. Obre aquí. Obre l'escàpula. Tens com traient... Estàs com tirant l'escàpula enrere. Obre-la. Tu estàs més així. Tu estàs com així. Intenta... Així. I puja les mans aquí. Aquí. Obre l'escàpula. Obre. Costa, Va, està bé. És que jo he practicat durant molts anys de posing. Jo crec que doble bíceps, així, és la millor. No sé, molt bona. Ja em veuré el vídeo. Veuràs el vídeo. Ja aniràs practicant a la llarga. Sí, no? No ho sé, doble bíceps. Que jo practico molt el posing. Se'ns veu bé. Això és motivació pura, Posem música, bum! Fotem el posterior. Molt bé, doncs a posterior, com hem dit abans, després el posing. Què t'està semblant, Nil, aquest exercici? Jo avui faig de tot, jo treballant aquí de càmera i tot. De càmera i tot, sí. Bueno, això faig jo. El posing ha sigut complicat? És complicat, posar. La gent es pensa que no, però... Si és el primer cop que ho fas, és bastant complicat. Jo és que ja porto anys. Jo des que tenia 20 anys que posava. Jo mirava vídeos de culturisme i veia Kai Greene, veia Logan Franklin, culturistes top, Phil Heath o moderns, fins i tot. I deia, hòstia, com fan aquesta pose? I mirava un campió de culturisme, Mr. Olympia, i anava a mirar i posava. I així és com... Bueno, a poc a poc vas agafant els tips, no? Sí, i també com quan tu poses aquí davant la càmera, tu després veus, hòstia, aquí no l'he fet bé, i corregeixes un punt. És que sembla que no, però la càmera també et deu fer millorar. I també que tens tics, com ara últimament quan feia el side chest, agafava aquí, les agafa més aquí, com vaig fer una fa poc. També quan poses molt, també agafes mals tics. O sigui, com tot, no? Quan fas les coses, acabes agafant mals tics. O males... No tic, no és un tic, perquè un tic seria com així, als ulls, però ja ens entenem. Com seria? Mals hàbits. Va, li foto. Li fotem, va. Vinga, va. Tu d'aquest home. Vinga, Magí, va. Que malament. Ara són 70 segons i ja foto l'altre. Ara fem una transició i apareixes tu aquí. M'allunyo bastant, jo, perquè... Sí, tio, que ets alt i tens el braç llarg. No fos que em fotessis un cop. Això no ho sembla, però pesa una barbaritat. Més aquí que té el braç recte i aquí fot un estirament brutal. Va, apreta. A veure si puc amb aquesta. Va! És que ja no que tiro l'ombro aquí. Sí. Jo ara ja que he fotut, noto l'espatlla ben congestionada. A veure, posa't el mirall, em sortim els dos. Ara soc jo el que fa de càmera, El posterior, ensenya el posterior. D'esquena mirall. Se nota. Es nota aquí la congestió. Sí, se nota la banya. Jo noto la posterior cap, que està patat, jo no noto. I només aguantar el mirall se m'estan cansant els braços, l'espatlla. Aquí quan l'espatlla i tot. Quan estires nota una barbaritat. Es nota molt bé, Estem al límit, Estem a fondo. Com es diu? Passem a partir d'escacs? Home. Falten 3 sèries aquí, però passem a partir d'escacs en el vídeo. Ho fotem, i a veure que guanyi el millor. Jo intentaré fer el que pugui, m'han dit que és molt bo, però jo ho donaré tot.
Així m'agrada. Intentant no fer errors. No. Bueno, Mira, tothom fa errors. Avui anem d'escacs, una mica. Anem d'escacs, blanc i Això negre. decideix blanc i negre? Blanc i negre. Oh, tu també vas de negre, Bueno, sí. Pantalons. Ha sigut ja... Però tu vas amb els colors del tauler, tu vas preparat. Sí, a més, blanc i negre. O sigui, les sabates, les mitjols... No ho he fet expressament, però... Queda bé. Ha sigut pensat, Ets de negre, jo vaig com underdog. Color i color. Hòstia, sí. Has vist? Brutal. Sembla mentida, no ho havíem vist fins ara. Brutal. Anem a fotre les escacs després d'aquestes sèries que no gravarem perquè l'audiència es cansa, que no estan espectaculars. I també durarà molt el vídeo. Molt bé. Fotem-li. A tope. Molt bé, tropa. Ha arribat el moment del partit d'escacs. Estic més nerviós ara que abans. El moment de la veritat. El moment de veritat, va. Molta sort. Igualment. Has de pitjar el rellotge i començo a comptar. No, començo jo. Vale, perdó. Ui, fent trampes ja. No vull fer trampes. Va. No pregunta. Això és per res. Els que esteu mirant, són 10 minuts, més 5 segons d'increment cadascú. Cada cop que pitgem el rellotge, sumen 5 segons. Jo no parlaré gaire, però m'haig de concentrar, però... Està bé. No, és per introduir, no crec que pari durant la partida. La gràcia que les negres tinguin el rellotge a la dreta, a la seva dreta, és que la majoria de gent és dretana, excepte un 15-20% de població. Llavors és com, quan juga ràpid tot això, és com el blanc té el desavantatge de moure de la mà més, saps? Com que comencen abans, és el negre, ja només mou pa. És que ho he fet expressament, no sé. Sí, expressament. Tinc tan a prop que no me'n recordo a vegades. Al principi és peça tocada, peça moguda, però t'ho perdono. O sigui, el regle del menú oficial, quan toques una peça, està molt clar, és igual. Hi ha més tensió aquí que a l'entrenament, Sí. Poc fotut, però... No, hòstia, si aquesta no... Puedes hacer aquesta peça, tu. No n'havia donat. Estic fluix. Per tant que no jugo, ja no... Estava veient una cosa i no... Quan se trauries el cavall, des de fa estona i em fixa que devies deixar la peça. Bueno, aquí... No estem tan malament. Escac. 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 Escac.
Es nota que no estic acostumat al rellotge. El rellotge, sí. Què passa? I fes el de pescar i... Però el fer. No pots fer la torre cavall. I tampoc. Que es nota... Quan queden poques peces on es nota ja un nivell. La diferència. Sí. I es comencen a fer arrades aquí, saps? Escac. Fugir. Escac. I ara que hagués mat. Sí? I a la torre, fent escac aquí. Sí. No pots marxar per aquí. No pots anar aquí. No és mat. No és mat. Pots anar aquí. puc anar aquí. Vale. Pitjor. Estic tan fred ja. Ja no... Joder, ja no arriben després d'entrenar, no? No, després d'entrenar també caixa, Sí. Estàs cremat. No veig el... No em dona... I a més, amb la tensió de tindre el... El rellotge. Sembla que no, però... Que bueno, que ets bastant de temps, però... No és una excusa, He perdut. Si perdes, perquè és millor. Escac. Què és això de torre? Merda. A més, s'ha de pensar expressament perquè així quan canviaven peces ja que pilota d'aquell m'estalvio mals de cap. I ara sí que és mats. I el cavall. Torre que establir. Aquesta columna. Sí. Columna tota... Fila i columna, crec. Sí. Columna i fila. Ja estem en futurs. Així la torre aquí cobrint, defensar pel cavall. Hem jugat. Molt Ple. Bueno, Has combinat d'alguna forma el vídeo. s'ha fet el que s'ha pogut, els escacs. Sabia que tenia desavantatge. Jo crec que l'entreno... Ha guanyat ell. Bueno, jo crec, però ho hem donat tot. S'ha entrenat fort. Al gimnàs, encara som al gimnàs. Sí. Per tant, l'entrenament de força com l'entrenament mental. Sí, és important que ho hem donat tot. Aquí potser ja han vingut més cansats, que sembla que no, però... Cansa. Jo estic una mica saturat, I, bueno, 5 minutets hem gastat del rellotge. Cadascú, si més l'increment, deu haver durat la partida uns 10 minuts i escaig. Està bé. Però bueno, Tampoc tenim gaire temps. Tenim 10 minuts més 5 segons cadascú, si ja és. Bueno, una salutació per a tots els que em conegueu del poble i res més, i entrenar fort i ja està, no tinc res més a dir, un plaer de conèixer-lo, ens hem passat bastant bé, hem fluït bastant, o sigui que això és l'important. Cridaries algú més a... O cridaries, si no crida algú en concret, si diries a la gent que t'has passat bé, que vingui a entrenar els caps. O sigui, algun dia ho heu de provar segur, i més amb el cansament mental, que després costa molt més, i si us agrada jugar als escacs, que jo jugo poquet, però de tant en quant, si us mola, doncs proveu, perquè és una mica diferent de l'habitual que sols fer, que estàs tranquil, relaxat un moment, i després de la tensió del gimnàs, vins aquí a fer això, ho podries fer com més gent que vingués i inclús gent que no jugui, saps? No jugui, que sàpiga molt les peces i ja està. Sí. També així... Jo ho recomano. Ment sana, incorpor sana, no? O sigui, no només entrenem el cos, també la ment i qui s'animi, doncs,
és una bona forma de passar l'estona, passar-s'ho bé i en realitat el típic contingut de gimnàs que és americà, no? Que és, Sí, no vull dir noms, però són cotxes, armes i... Fumar cigarros i monsters. Sí, ja està. En canvi aquí fas una cosa molt més tristesa també, que tu passes bé, et concentris un moment i ja està. Molt bé, moltes gràcies per venir. Ens veiem al vídeo. Per convidar-me. Apa, salut i força de Nutropa! Salut!